Fa gairebé 4 anys que es va demanar aquest nou jutjat número 8 per Hospitalet, perquè a més ja sabeu que doncs, es necessitava, és una prioritat, per donar resposta a les necessitats de la ciutadania i que, per tant, doncs, per descol·lapsar els jutjats i, òbviament, doncs, intentar millorar l'administració de justícia, que ha de ser un autèntic servei públic. És un jutjat que neix per descongestionar doncs, la congestió que té, en aquest cas, els jutjats de primera instància de l'Hospitalet de Llobregat, òbviament perquè la dimensió, la volumetria i la quantitat de treball que hi ha necessiten i requereixen doncs, nous jutjats. Un cop el Ministeri dona llum verda, el Govern de Catalunya posa en marxa aquest jutjat amb 10 professionals i hem invertit, és una xifra petita en les macroxifres del departament, 35.000 euros en l'adequació de l'espai, el material informàtic, el mobiliari, etc. I serà un jutjat de primera instància que donarà resposta als casos en l'àmbit civil i no està especialitzat en cap matèria concreta, però doncs, amb tota la diversitat que conforma la jurisdicció civil.